Santa Coloma es consolidarà com a ciutat termal el 2025 i serà un referent dins l'àrea metropolitana de Barcelona. Així ho ha presentat aquest matí al Centre Cívic del barri del Fondo l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, juntament amb el tinent d'alcaldessa delegat d'Urbanisme i Habitatge, Jordi Mas. El projecte Santa Coloma, ciutat termal, preveu convertir a la ciutat, per una banda, en pionera del termalisme familiar, amb la creació d'un centre lúdic termal al costat del Parc de Can Zam i, per l'altra, en un referent pel que fa a l'eficiència energètica en l'àmbit europeu, gràcies a la creació d'una xarxa d'abastament d'equipaments públics. Els nous estudis de l'aigua freàtica calenta del subsol de la ciutat, detectada durant les obres de la línia 9 del metro al barri del Fondo el 2014, han permès corroborar que Santa Coloma disposa d'un potencial termal d'alta qualitat i amb abundància al nivell d'altres viles termals com Caldes de Malavella o Caldes de Montbui. S'estima que aquestes aigües ocupen una extensió de més de 50 hectàrees als barris del Fondo, Santa Rosa, Jatí i Camp Mariner. Això converteix a Santa Coloma en un dels pocs entorns urbans consolidats a Europa amb un recurs d'aigua termal d'aquestes característiques i obre un gran ventall de possibilitats per la ciutat. Nosaltres volem que ja que hem tingut la sort, entre cometes, la gran sort de disposar d'aquest recurs natural, l'aprofitem en una vessant, podríem dir, de millora de l'accés al consum de l'energia amb una xarxa d'autosuficiència i després també aquests usos de caràcter termal, de caràcter lúdic, que també tinguin aquesta dimensió, sobretot de caràcter públic, perquè la nostra ciutat se'n pugui beneficiar en primer nivell, però que també puguem ser un referent metropolità. S'han perforat 3 pous fins a 200 metres de fondària d'on surten més de 10 litres per segon a 60 graus centígrads de temperatura. Són aigües de gran puresa provinents de les capes més profundes de la Terra i que han trigat més de 1.000 anys a formar-se. La previsió de l'Ajuntament és posar en marxa progressivament una xarxa pública de climatització que abastirà uns 45 equipaments públics de la ciutat amb una despesa energètica anual de més de 10.000 megawatts hora i un estalvi anual de més de 800.000 euros. D'altra banda, els 3 centres esportius públics del Raval, Fondo i Can Zam, disposaran d'oferta d'aigua termal dins dels abonaments ordinaris, de manera que totes les famílies de la ciutat podran gaudir d'una oferta termal econòmica i de proximitat. I per últim es preveu la construcció d'un centre lúdic termal al costat del Parc de Can Zam, on es disposa d'una reserva estratègica de sòl qualificat d'equipament metropolità. S'estima una inversió global de les diferents administracions i operadors de més de 30 milions d'euros a desplegar fins al 2025.